que me l'has hecho. La tradicional caminada nocturna va ser el primer dels actes organitzats amb motiu de la celebració de la Festa Major de Mas Riudoms aquest cap de setmana. Així, el grup de veïns i veïnes del poble van sortir del casal a 8:45 del vespre i a 9:00 la traca preparada pel Vall de Diables de l'Hospitalet de l'Infant anunciava oficialment l'inici de les festes. Dissabte la festa va continuar a 1:00 PM amb l'actuació del DJ Anys 80 i a la tarda en homenatge a la gent gran que va estar amenitzada per l'orquestra Pensilvània. A l'acte van participar al voltant d'una veintena de persones que van rebre un obsequi per part del consistori com a part d'aquest homenatge. La mateixa orquestra va ser també l'encarregada del concert de nit. A la gent gran simplement dir-vos que jo crec que és una gran possibilitat que teniu d'estar envoltats dels vostres, d'envellir, d'anar a fer-vos grans, cadascú a casa seva, envoltat dels seus i envoltat dels seus veïns, i crec que aquesta és una de les grans aportacions que s'han de fer a la societat del futur. Donar la capacitat a la gent que ens fem gran a casa nostra, que anem envellint a casa nostra i que ho fem entre els nostres. I a més, que de tant en tant algú se'n recorda de nosaltres. Així és que des de l'esperança que l'any que ve estarem molt millor que enguany i amb les ganes de que pugueu anar disfrutant dia a dia totes aquestes festes de Sant Jaume, doncs bones festes i que tingueu un bon espectacle. Gràcies. Diumenge els petits i petites de casa van tenir el seu moment i van poder gaudir de cucanyes des de 11:45 del matí. També es va celebrar una missa en honor a Sant Jaume i cap al migdia la cobla principal de Tarragona va oferir la seva actuació. De nou els infants van comptar amb un espai per ells amb l'animació infantil Carro Contes, i la jornada va finalitzar amb el monòleg de Joan Pera, que va comptar amb més d'un centenar de persones per gaudir del seu humor. El darrer dia de les festes de Mas Riudoms, aquest dilluns, l'acte protagonista va ser l'actuació de màgia del mag Ramó i el Vall de Diables va ser l'encarregat de posar el punt i final amb els focs de cloenda de les festes. Unes festes que, juntant les del poble de l'Almadrava, enguany s'han portat a terme amb totes les mesures de seguretat sanitària que requereix la situació actual. Sempre en espais oberts, amb aforament controlat, distància social, renta de mans, i la gent l'ha sabut aprofitar, han vingut, ni alguna assistència gairebé normal. Des de la regidoria de festes doncs, tenim molt clar que hem d'avaluar cadascuna d'aquestes realitats a l'hora de decidir si portem a terme les festivitats de cadascun dels nuclis. Afortunadament tenim un grup de professionals, tant el personal sanitari del nostre CAP com el personal de protecció civil, que estem treballant amb ells colze amb colze, tots plegats per garantir unes festes segures i divertides per a tothom. O sigui, per nosaltres és molt important el seu criteri i la seva professionalitat. Així, els actes es van celebrar als dos pobles amb una afluència de públic semblant a d'altres ocasions i sense cap incidència. Espera, ya te pullo yo. Sí, cuidado, al tanto.